Tinc més amics que mai. He vist més món del que hagués pogut somiar. Lligar és més fàcil del que mai m'hauria atrevit a imaginar. He convertit cada like, cada comentari, en un succedani d'una abraçada. Igual que tu. Buscant la connexió, mai he estat tan desconnectat del món com ara. Sé que hi ha un món més real. Un món més autèntic que un tuit. Més interactiu que la realitat augmentada. Un món que es pot tocar, sentir i olorar. Un món que un dia vaig oblidar que existia, però que vull recuperar. Un món que és molt a prop. Més a prop del que et penses. Cent per cent interactiu, 100% real i molt a prop de Barcelona.